Des que a finals de desembre de l'any 2019 la Xina va notificar els primers casos d'una pneumònia atípica greu, d'origen desconegut, bona cosa de científics de tot el món es van posar a investigar la causa i a cercar una solució. 440 dies de pandèmia després, el nivell de vaccinació al País Valencià avança segons allò previst, tot i que s'hi viuen interessos de laboratori que resulten inexplicables al comú dels mortals i poden arribar a desmobilitzar la població per tal d'aconseguir la immunitat davant el virus. Les vacunes ens aprofiten per acarar millor el futur i acarar-lo sense incerteses. I és per això que, per damunt de tot, cal aconseguir aquesta realitat sense aglomeracions ni concentracions innecessàries i molt menys festes fora de calendari.